No tinc molt per oferir-te, només un passeig entre la terra i la lluna, veient les estrelles on ja potser no hi són. I tinc por, amor meu, que la memòria et trobi com aquestes estrelles que no hi són allà on eren. I si algun cop la distància ens oblida, et recordaré mirant alguna estrella, mirant on ja no hi és, mirant